Hola, una nova edició de la Fira de la Ciència al carrer. Una nova i diferent. La situació en què estem ha dictat que la fem d'aquesta manera, però és evident que no per això es desmereix. És més, justament estem parlant d'una edició en què apliquem d'una manera perfectament visible el que ha significat la tecnologia i la ciència per a la humanitat. Precisament d'això es tracta. I precisament l'escola ha de saber aprofitar els recursos que té a l'abast. I també precisament l'escola com a institució ha de ser capaç no només de treballar a l'aula i no només de treballar allò que seria potser el més esperable en una aula o en un llibre de text, sinó de ser capaç, amb els diversos recursos que té, de despertar els esperits científics i tecnològics, que és del que es tracta. He d'agrair a tot el professorat que us ha empès a acompanyar-nos. He d'agrair també als serveis educatius, especialment a les persones del Centre de Recursos Pedagògics del Segrià, i evidentment que he d'agrair als participants en aquesta fira, perquè entenem que l'alumnat ha de poder gaudir, ni que sigui de manera virtual, del que pugui representar l'experimentació, que d'això es tracta. Es tracta precisament de fer una fira en què els divulgadors de la ciència posin a l'abast del nostre alumnat en tot allò que pugui representar poder conèixer, poder experimentar doncs, amb els avanços tecnològics i científics. Espero que sigui del vostre gust i estic segur que ho serà perquè doncs, les persones que l'han organitzat hi han posat tots els seus coneixements i tota la seva sensibilitat. Moltíssimes gràcies i endavant.